Daniel es va recolzar al costat de la seva filla, un peu sobre el llit i l'altre descansant sobre el parquet. La respiració de Neus era sibilant. Feia uns dies que patia un refredat. Daniel va pensar que feia molt de soroll, que algú de fora podia sentir-la, i va desitjar que deixara de fer soroll. L'home duia un ganivet a la mà. La fulla perpendicular al pit reflectia la llum somorta de la lluna. Esperava, no sabia ben bé què, però tenia la convicció que tota la seva vida, tot el que havia viscut fins aleshores, l'havia conduït fins allí. Pocs minuts abans, a les fosques, Daniel havia recorregut el passadís que duia a l'habitació de la menuda. En silenci, havia penetrat en aquella atmosfera de rància del so. S'havia quedat un temps dret, sense pensar en res, el ganivet a la mà, com desorientat, i després havia guaitat l'exterior a través del tul de la cortina. Les branques de la xicandra es movien al compàs d'una llevantada lleu, però no n'havia sigut conscient. La respiració feixuga de la criatura l'havia tret a la fi d'aquell ensopiment. Tot just entreveia el contorn de la seva cara. Daniel s'havia acostat i s'havia mig assegut damunt del llit, recolzat sobre el capçal. Encara un temps abans, Daniel s'havia despertat al seu llit de matrimoni, amarat de suor, i havia ofegat un crit. Notava els batecs del cor i apenes podia respirar. Pilar, la dona, dormia al seu costat i no s'havia adonat d'aquella alarma sobtada. L'home s'havia alçat i, descalç, havia fet els 1000 passos corredor amunt i corredor avall. Sense pensar-s'ho, s'havia dirigit a la cuina, havia obert la nevera i s'havien passat les restes d'un refresc. Un solatge que li havia deixat la llengua enganxosa. Després, havia obert el calaix dels coberts i a les palpes n'havia tret un ganivet. Llavors, havia caminat cap a l'habitació de Neus. La porta estava entretancada i l'havia oberta a poc. La xiqueta, de poc més de 2 anys, dormia i respirava d'una manera feixuga, com si una corfa de nou o qualsevol altra cosa se li haguera quedat entravessada a l'interior de la tràquea. Tant de bo poguera acabar amb aquell turment i la nena poguera dormir en pau, havia pensat. Ara sentia el regust embafador de la pinya a la boca seca i esperava atent a qualsevol senyal. Tenia els artells blancs, de tan fort com aferrava l'arma, però no ho podia veure, ni s'adonava del lleu tremolor de la mà, ni era conscient de l'encarcarament dels músculs. Esperava només, i sentia el cos calent de la filla a tocar seu. De fora, una foguerada intermitent acoloria el sostre. De sobte, el llum es va encendre. Des de la llindra, Pilar el va fitar. A poc va veure com creixia l'estupor en els ulls esbatanats de la seva dona. Daniel es va alçar d'una revolada i va anar cap a ella. Tenia el gest crispat. Feia l'efecte d'una màscara.